Avui els volem mostrar una nova frontera de la informàtica, el llibre electrònic que pot substituir algun dia els llibres impresos en paper o, si més no, un cert tipus de llibres. Ara hi ha enciclopèdies completes que poden ser consultades a través d'una pantalla amb l'avantatge que no només s'hi troba la lletra, sinó també sons i també imatges fixes i en moviment. En Salvador, precisament, està manipulant un d'aquests ginys. Sí, és un ordinador que ens han prestat juntament amb una enciclopèdia. Aquest disquet, que no sé si poden veure, aquest disquet, conté l'equivalent a més de 30 volums d'una enciclopèdia. En aquest cas es tracta d'una enciclopèdia anglesa, però, per exemple, l'enciclopèdia catalana ha estat envasada en disquets d'aquests també. I, no sé, si et sembla, podríem fer fins i tot alguna prova aquí en directe, amb els riscos que això sempre comporta. Hi ha un llistat de totes les entrades de l'enciclopèdia i en podríem buscar alguna. Què et sembla? Podem buscar, per exemple, un personatge universal, un inventor, per exemple, Edison. Edison? Vinga, a veure. Edison. Cal teclejar Edison. A veure si ho faig bé, Aleshores, l'Enter, hi arribem, no hi arribem. Se'ns ha posat a la A, a veure, amb una... A veure... Sí, ja està el rellotget funcionant, això vol dir que ens està buscant Edison, Tomàs Alba Edison. Deu costar una estona, no? Sí, sembla que s'ho estigui rumiant. Ara. Farem una cosa, perquè sembla que l'ordinador té alguns dubtes. Com que ja ha preparat un informe sobre com funcionen aquest tipus de giny, el van mirant i d'aquí 2 minuts, quan hagin vist el reportatge, nosaltres haurem trobat i els ensenyarem les entrades corresponents a Edison. Encara que no ho sembli, això és un llibre electrònic. Es tracta d'un disc compacte platejat de 12 centímetres de diàmetre que conté informació sobre suport òptic i que es pot llegir en un ordinador que disposi d'un lector de CD-ROM, sigles angleses de disc compacte amb memòria només per llegir. És un llibre en sentit metafòric, però és més que una base de dades perquè permet desplaçar-se pel seu interior i fullejar, entre cometes, les seves pàgines. Un llibre electrònic és aquell que requereix d'unes eines informàtiques per a ser llegit, diguéssim, no només de la llum, no només del corrent lumínic. Evidentment, els CD-ROMs, fins que a algú no se li acudi d'anomenar-los amb un rètol més escaient, són el que entenem per llibres electrònics. Però són llibres multimèdia, habitualment, o poden ser-ho. Què vol dir multimèdia? Vol dir que, a diferència dels llibres convencionals, contenen textos escrits en tipografia convencional, contenen imatges, cosa que també tenen els llibres, les enciclopèdies, i de més, però, a més, poden contenir imatges en moviment i poden contenir sons, amb la qual cosa ja ens n'anem a un altre suport o a un nivell una mica més complex. Aquí podem veure el procés d'elaboració d'un llibre electrònic, en aquest cas una història de l'art, mentre s'edita una seqüència del cuirassat Potemkin, en l'apartat referit al cineasta S.M. Eisenstein. El CD-ROM, aquest nou suport que en un sol disc pot emmagatzemar el text equivalent a 250.000 folis, es va començar a utilitzar per compactar textos jurídics i mèdics i com a fons documental, àgil i lleuger, però ja ha entrat en el món dels diccionaris, les enciclopèdies, els atles i les mostres pictòriques, i també en el dels contes infantils. Aquest sistema permet localitzar ràpidament una paraula concreta, interrogar la base de dades sobre qualsevol tema i interrelacionar diferents paràmetres per obtenir més informació. Això pot suposar una amenaça per al llibre tradicional, però són majoria els que pensen que només comportarà una resituació dels diferents suports informatius, sense posar en perill la literatura o l'assaig en paper imprès. Dins del llibre hi ha un determinat tipus de producte que vindria a ser un inventari d'informacions, llibres de referència, enciclopèdies, guies, llistats, etc. Evidentment, el suport òptic, el suport amb CD-ROM, no només permet una qüestió bàsica, que és l'espai, és a dir, permet acumular molta més informació en molt menys espai d'una manera més còmoda, sinó que fins i tot admet un accés a aquesta informació diferent, molt més ràpida i per unes altres vies. En aquest sentit, sí que substituirà determinat tipus de llibres, és obvi.
Però a més del canvi d'hàbits del consumidor, que aviat podrà veure les col·leccions del Museu del Prado o del Louvre sense moure's de casa, aquesta revolució informàtica pot afectar, a través de l'hipertext, la mateixa creació literària, perquè a més d'afavorir la col·laboració entre diferents autors, permet alterar la trama argumental d'una novel·la, elegir desenllaços diferents i donar més llibertat al lector. I això sí que és tot un repte per la literatura. N'hi ha que diuen que aquests ginys substituiran definitivament els llibres, n'hi ha que no s'ho acaben de creure. En qualsevol cas, abans era jo qui m'equivocava, no l'aparell, perquè rarament amb els ordinadors es pot dir és que s'ha equivocat l'ordinador. No, qui ens equivoquem nosaltres som nosaltres al manipular. Doncs bé, era un botó, una tecla que jo no premia quan s'havia de prémer. Literària va ser un dels més prolífics inventors de finals del segle XIX, famós per haver desenvolupat la bombeta elèctrica, etc. També tot el tema de la primera central amb energia elèctrica del món, etc. I aleshores ja, aquí ve un dels aspectes interessants d'aquest tipus d'enciclopèdies, la possibilitat de, prement una altra tecla, fent un clic, veure'n la fotografia, com sortiria impresa en una enciclopèdia convencional. Però encara hi ha més, Helena, perquè aquí, prement un altre botó, podem veure què hi ha, a més de les 5 pàgines de text i de la fotografia, podem veure alguna cosa més, que és un vídeo, unes imatges animades sobre el personatge. Està superbé, està molt bé. Aquí ho tenim. I ara amb un enter aquest vídeo es posarà en marxa. In 1889, Eastman and a research associate perfected a flexible film that was transparent. This film became the basis for Edison's invention of the motion picture and projector. Thanks to Edison's later addition of sound. Ens explica, de fet, està parlant de George Eastman i com va posar Eastman una part de l'invent, a l'inventar la banda de la pel·lícula, i després amb els complements d'Edison es va poder desenvolupar el cinema tal com el coneixem. En fi, invents del nostre segle, gairebé del segle XXI. Diuen que és el futur, això. Naturalment, hi ha qui diu que això mai no podrà substituir els llibres, però de més verdes n'han madurat en la història dels invents.